trobarem en aquest llibre cants i cants de dones. És significatiu que la història en la Bíblia avanci a cops de cant. I per poder entrar, per poder conèixer, per poder empatitzar amb aquestes dones, el relat ve amb una forma narrativa i dins s'insereix el càntic. Són 6 càntics els que surten, 5 de l'Antic Testament i un del Nou, el Magnificat. Però en la Bíblia el número significatiu rodó és el 7. Com és que no són 7? Només n'hi va haver 6, es va perdre, es va tancar la boca amb algú. El llibre vol fer un recorregut a través dels 6 cants a l'encalç del 7è.